Quant temps ja portes aquí a l'Inter? Doncs d'infantil de primer any, segurament. I què et sembla continuar a l'Inter? Home, bé, sí. Continuo, però em sento còmode, és un bon equip i està bé per millorar. Per què t'has apuntat a l'Inter? Perquè l'equip que estava abans no hi havia més gent i llavors volia un equip algo millor per intentar millorar més. Comparat als equips que he estat abans és molta més intensitat i costa més habituar-se, però a poc a poc. Tinc una mica aquí, per això també he vingut. Exacte. Ara entrenant als petits, vamos, a veure lo bonic d'una base, de veure com creixen, com poquet a poquet alguns van aconseguint els seus objectius, uns altres són les seves pròpies metes personals i és el que busquem al final, que es diverteixin, que ho passin bé i a la vegada que tinguin una educació futbolística que pugui agradar i que els hi quedi. Mati, és una mica raro entrenar amb mascareta? Bueno, costa més respirar i ja, es va notant a poc a poc. Què vols assolir? Doncs quedar primers, això, per aquesta temporada i la que ve i millorar lo més possible, individualment i en grup també. I què t'agradaria assolir de cara a la temporada vinent? Si podem guanyar, millor. Que en un moment puguin arribar a lo que ells vulguin. I això és algo que em fa tindre més ganes encara de poder entrenar-los.